Tordera aprova els estatuts de l'Associació de Municipis de l'Espai Agrari de la Baixa Tordera. Tordera, Palafolls, Malgrat, Blanes i Santa Susanna continuen treballant per constituir l'Associació de Municipis de l'Espai Agrari de la Baixa Tordera. El regidor de Medi Rural, Xavi Pla, celebrava que el projecte tiri endavant i assegurava que els estatuts reflecteixen una voluntat compartida. És un punt de partida d'un projecte que ha d'anar a mig i llarg termini, que implica ja doncs, 5 municipis, per tant és una entitat que serà supramunicipal i també implica de manera molt forta doncs, les cooperatives del sector. Per tant, aquesta col·laboració público-privada comença amb força i es provem doncs, incorporar en els propers anys altres organismes com puguin ser les diputacions i la Generalitat. Tots els grups polítics van donar el suport al projecte i en destacaven el seu paper com a motor econòmic de la zona. D'aquesta manera, els estatuts es van aprovar al plenari per unanimitat.